Bon dia, Emma, Bon dia. i gràcies per accedir a participar en el podcast. Per qualcú que no te coneix, qui diries que és, Emma? Quina pregunta. Una persona normal i corrent, del carrer, natural, supernatural i transparent, que ho dona tot amb tot el que fa, que no està aturada en tot el dia, és que me coneix ho sap, i res, m'agrada molt fer un poquet de tot. Sempre de petita també m'agradava molt tot el que era pintar, vaig començar a pintar molt petitona, i supos que arrel d'això, pues, després desenvolupes altres coses que t'acaben agradant més i no ho sé. Una persona molt normal, Gerard. I a l'institut i adolescent? No peça no, però sempre he estat un poc amb empenta, saps? Amb seny, tot i que me diuen que no entenc de seny, però sí. No va anar bé, tenia bones notes, vull dir que m'agradava... No és que m'agradés estudiar, però tenia facilitat per estudiar. El que passa és que no vaig tenir la sort que me poguessin pagar a sortir fora a estudiar. I vaig quedar aquí. Te dediques a la part més creativa? Què creus que t'ha donat Menorca? Jo realment creativa fa 15 anys que vaig obrir aquí. Antes era administrativa. A l'institut me vaig treure el grau superior d'administració, que m'encantava la feina, vull dir que no era comptable, però feia feina en una oficina i m'encantava. I arrel de, no ho sé, com que sempre havia fet tot això, de pintar, fer coses per gent, me demanaven cosetes, vaig dir, doncs mira, vaig a muntar això. Això era la cotxeria, vaig dir, ho muntaré. I la veritat és que m'ha donat bons resultats. I que m'ha donat Menorca, doncs jo som una enamorada de Menorca. Tinc les filles que la major ha estudiat fora i ara ja la petita. Sí que és que me va molt bé, em manca el fin de 3 o 4 dies, però torn cap aquí. Estira molt. M'estira moltíssim, estic enamoradíssima de Menorca. Però dius que vens d'una vessant més administrativa, passes a ser creativa. Què més canvi, però? Perquè sempre m'ha agradat molt. De fet, feia moltes coses que ara avui en dia encara m'ho recorden, que feia dibuixos per plàstica per altra gent, per a provar. I la veritat és que sempre he anat feient cosetes, me deien, mira, tu tens molta manya, fer això, fer allò, i arrel de fer moltes coses d'aquestes fora temps, me deien, hauries de mostrar o fer una feina que poguessis mostrar el que fas a la gent. De fet, el primer any que vaig obrir, feia feina només d'encàrrecs. Vull dir, no se me plantejava donar classe en cap moment. Jo, mestre no ho som, no tinc cap ni carta d'artesà, ni he estudiat això mai, vull dir, no he anat mai a una classe de plàstica ni res. El que passa és que me van demanar poder mostrar el que jo sé fer, i clar, he estat molt autodidacta. He anat fent xano, a base d'errors també, o no errors, he anat fent i avançant, i la veritat és que avui en dia ja faig de tot, faig de tot. I, sí. I què significa per tu el talleret a dia d'avui? La meva vida. Jo, de fet, quan vaig... Sí que es ve que m'absorbeix moltíssim, però quan me vaig plantejar obrir, que era una cotxeria aquí on guardàvem el cotxe, jo vaig dir, me faria il·lusió poder tenir un puesto, un taller, perquè jo ho tenia enfocat a fer un taller, d'endemesa i de tot. I vaig dir, me plantejo tenir el tercer fill, o obriré una cosa que realment va ser un poc invent aquí a Ciutadella, i la veritat és que no és com un tercer fill, no, com un quart, un quint, i com quin tingui sent. Que és la mateixa feina. Més. Perquè sí que es ve que jo ho dono tot, jo no el 100%, no el 200%, i la gent que me coneix ho sap, i hi he dedicat moltíssimes hores, i sí que es ve que la meva vida està enfocada totalment en el talleret, però és un pilar, avui en dia jo sempre dic, és que me coneix molta gent, sí, tothom sap on és el talleret, o tothom sap qui som, no sé si estones m'agrada prou, però som feliç, jo entre gent i show, i si no tens show me'l cerc, vull dir que... I com gestiones el teu dia a dia per recargar piles? Jo m'aixec molt pres, som poc dormidora, supos que perquè el cap sempre fa feina, m'aixec prest i ja surt tota pastilla de casa meua. Ja començo a pensar el que tinc que fer, sí que es ve que com que dono classe tot el dia m'absorbeix molt de temps de no poder fer altres coses i clar, les estones buides, doncs tinc que fer tot l'altre, preparar tallers, fer molt d'encàrrecs, un 90% de la feina meva són encàrrecs de pintar o de decorar coses i restaurar mobles, però la gestió és que si el dia té 24 hores, doncs empram el màxim per poder dormir i descansar i tornar-hi. Vacances, zero. De fet, te tinc que dir que en 15 anys, enguany farà 15 anys que vaig obrir, les primeres vacances les vaig agafar el mes de febrer, que me'n vaig anar a Egipte de viatge. Enguany?
mai havia agafat vacances, més de 2 dies seguits, mai. Creus que el que fas és com una espècie d'antídot per la era digital que vivim, sobretot pels més joves? La desconnexió digital aquesta que diuen, els hi va bé? Sí, totalment. Tant amb filles petits com amb adults, eh? I no només de la part digital. Hi ha adults que també venen molt i ells ho diuen, les 2 hores que venen aquí seguides, un dia per setmana, desconnecten. Tant gent que està molt tota sola, gent d'edat, jubilats, gent jove que vol desconnectar, fiats, tant dirien ser digital com amb la vida quotidiana de tothom. És com una teràpia, diguem, saps? I el nom del tallaret? De què ve? El nom del tallaret és culpa de l'amo meu, perquè el tallaret de Nemma jo no ho volia posar, perquè jo deia, tu que te n'anaves a posar el nom meu en el tallaret, i ell me deia, no, diu, però al final ho és, tu sempre has tingut un tallaret que ho feies dins la cotxeria, doncs saps, tallaret de Nemma. Jo no me volia donar protagonisme en cap moment de dir, posaré el nom meu, perquè no m'agradava. Però la veritat és que a poc vaig dir, mira, sobretot vaig pensar en el logo, en aquell moment tenia un altre nom pensat, una mescla del nom de les 2 fietes, perquè eren molt petitones, o aquest, i vaig decidir, no sé, posar el tallaret de Nemma, perquè sí. Què creus que té l'espai? O com a espai de convivència per les diferents generacions que venen? Perquè tens tant fills petits com gent adulta o gent major. Clar, nosaltres, quan vam obrir, realment era per una necessitat que hi havia aquí a Ciutadella d'oci, o un puesto on poder tenir els fiats, perquè en aquell temps, el 2011, no hi havia puestos on poder dur prou els fiats a prou bandes. I vaig dir, mira, hi ha necessitat de dur fiats, jo m'agrada fer això, som molt lotera, doncs m'inventaré un puesto, que de fet, a l'hora de tenir la llicència d'activitats, va ser un pot de problema, perquè clar, jo tinc una cuina oberta, és un espai tot obert, no hi ha divisions, amb el tema de la cuina i ventilacions van tenir un pot de caos, i va ser, bueno, realment és com un pot d'invent meu, que no sabien com catalogar el tallaret. I la veritat és que ha funcionat molt bé, no vam haver de modificar res perquè estava molt pensat tot, va anar molt bé. I com recordes el primer dia que vas obrir? Bueno, el recordes? Sí, me'n recordo perfectament. Perquè no tenies ventanal de davant, encara tenies la porta de cotxeria posada, i de fet era setembre, finals de setembre, i jo començava a l'octubre, vaig començar un 3 o 4 d'octubre, començàvem el curs d'hivern, i clar, jo volia aprofitar les inscripcions d'hivern d'aquell curs, perquè era una novetat. Clar, feien cuina, manualitats, de tot un poc, metger, ceràmica, i la gent, clar, jo volia que la gent ho conegués. Van venir des diari també a entrevistar-me, jo dia m'han vingut a entrevistar i no tens les portes, no veuen qui som, perquè hi ha unes portes de cotxeria, però bueno, 2 dies antes m'ho van posar, i el primer dia va ser mel, perquè van tenir la cuida molt bona, la veritat és que van tenir la cuida molt bona. Quin ha estat el moment més complex que has afrontat aquí dins? El Covid. El 20 i el 21, els pitjors de tots. O sigui, dels 15 anys, 2 pitjors. Perquè, clar, no podies... L'espai era un espai obert, no podies mesclar fiets, no podies mesclar monitors, materials, i va ser molt complicat. Aquests 2 anys van ser superestressants, molt. De fet, el 2020 es va ajuntar amb una reforma de l'edifici, teníem andamios davant a l'entrada, el carrer Xicat, i jo deia, si no m'agafa ja un infart el 2020, no mos va agafar i ho van treure, però el 20 i el 21 van ser els pitjors, amb diferència. Quin preu personal té dedicat en cos i ànima a un projecte tan vocacional com és el teu? Que t'hi va la salut. Sí que es ve que si no tens res a fer, ho sort. Jo no canviaria res del que he fet fins ara. Sí que es ve que canviaria poder fer una feina un poc més suau i més continuada. Perquè anar a full tot l'any, de fet jo a l'escola d'estiu, per exemple, m'ho vaig mig inventar, perquè tampoc fèiem escola d'estiu, per poder complementar que tot va tenir anys amb menys feina o mesos amb menys feina. I que va ser un boom escola d'estiu, ha estat un boom d'hivern, i clar, anar sempre en el 100%, el que tu dius, la dedicació, tu saps, quan ets el dueño d'un local o d'un negoci, el telèfon 24 hores, cap de setmanes, dissabtes, festius. Ser autònomo. Autònomo total en Espanya, que dic jo, t'hi va la salut estones, però bueno, també es ve que si no hi dediques temps, una cosa, si no hi és, no funciona, m'entens? Perquè funcioni hi és de ser, Gerard. I què és el que més te costa gestionar del dia a dia? La part administrativa, la part d'organitzar tallers, contacte amb les famílies?
un pot tot. Avui en dia un pot tot. Perquè de fa uns quants anys cap aquí he notat un poquet de canvi. Sí que es veu que jo no tinc ni secretari ni res, tenc una Judica, gràcies a Déu, quan nosaltres vam desglosar els dos locals, van quedar els petits aquí i els grossos enfrente, que vaig agafar l'oportunitat de que buidaven un local i vaig dir, tinc que separar espais perquè petits en grossos no va bé. Jo, clar, he quedat molt a la part d'adults per poder fer els tallers meus i, clar, no, Judit, he tingut la gran sort que he tingut un equip, a soci que ho tinc que dir, que fa molt d'anys que en l'estiu fan feina en jo, que són un 10, que es li pots donar 4 papers i funciona tot sol, i gràcies a ells funciona beníssim. I després, clar, he tingut monitores molt d'anys, he topat molt amb el personal, que sí que es veu que és un problema aquí a Menorca, amb altres negocis, però jo, és vocacional, el que tu dius, i la gent que fa feina aquí és perquè vol. I ara, els darrers anys, tenc una Judit aquí, que mesquina estic salvada. Estic salvada perquè m'ha dut tot el tema dels petits. La gestió de poder... Delegar, no? Una cosa és delegar, perquè clar, sí que es veu que ho controlo un poquet tot, però el més important és delegar. Sempre me diuen, és depèn de delegar, però clar, ahir és de ser, però delegar és molt complicat. Sí, i segons en aquí. És molt complicat, però bueno, estic salvada. Amb aquest aspecte estic salvada. Creus que avui en dia cuidem prou l'aprenentatge o tot el que és manipulatiu com a eina de paciència i salut mental? No. Va full costa per avall. Jo ho dic, els Fiat, sobretot, nosaltres tenim Fiats que aquí, clar, vos que necessiten... Avui en dia les pantalles comanden. El sofà i la pantalla comanda molt. I sou vos molt amb el creixement, sobretot dels al·lots. No donen tanta importància a les famílies a que un Fiat vengui a pintar o vengui a desenvolupar la seva creativitat. Donen més importància en el deport i la música. Jo diria que donen més importància. Tot és important, però si poguéssim fer un poquet de tot, hem de pensar que el tema de creativitat desenvolupa molt el cervell, la part creativa. El Fiat pot pensar, ha d'aprendre a equivocar-se, a pensar, a triar. Clar, tot el que no siguin coses així, tant per petits com per adults, és molt complicat el tema de poder dir, vinga, jo me poso aquí, faig això, i el fill meu sembla que venir a pintar és una tonteria. No. Nosaltres a vegades veiem molt un Fiat que té molt de potencial de dir, ostres, n'hi ha 4 o 5 anys, és una passada el que fan, i també en tenim en 9 i 10 que no saben agafar unes tisores, que m'entens? I es veu molt el tema, jo sobretot recomanaria als pares, fixa't-s'hi molt amb el tema de la pantalla. Aturar molt el tema de pantalla, perquè aquí els espais aquests van molt bé per desconnectar, per ser un impàs entre casa, hobby... Vosaltres heu vist qualque canvi en qualque Fiat? De dir, ostres, vam començar aquí, era molt nerviós, per exemple, i ara... Sí. És que, de fet, a vegades mos diuen no, aquí no vull que vengui perquè li agrada molt pintar, però no sabrà estar aturat una bona estona. Nosaltres, els tallers nostres són d'hora i mitja, 2, vull dir, un dia per setmana, hora i mitja, 2, i nosaltres tenim Fiats que estan hora i mitja, 2 sense moure's de la taula. Vull dir, Fiats que són molt nerviosos, necessiten espais on puguin seure, pensar, de dir, ostres, jo faria això, perquè el cap, quan fas una mateixa activitat, sobretot creativa, tant amb la costura com amb el pintar qualsevol cosa, clar, el cap només pensa en aquella cosa, i això va molt bé, perquè després, com aquell que diu, desconnecta, no, aprenen a concentrar-se, que això els costa moltíssim avui en dia, no són capaços de llegir una estona, ni a veure una pel·lícula una estona seguida, i en canvi, en coses d'aquestes, ells prenen gust, trien, i veus que sí, que un Fiat pot estar 2 hores, a missa no estarà quiet, però aquí sí que estarà 2 hores quiet, i sembla mentida que ho puguin aconseguir. I tu de què diries que ets après més, dels errors o dels èxits? Dels errors. Perquè l'èxit, no sé si tenc èxit, però... Si fa 15 anys que estàs obert, alguna d'èxit has de tenir. Que hi he anat darrere, que quasi sempre dic, bueno, jo vull fer menys feina. Sí que és el que me diuen, no te queixis de la feina. Bueno, entre poc i massa, jo sempre dic, anar full tot l'any, també, a vegades me diu, no faràs els seus vells, les alumnes meus més majors d'edat, no arribaràs a veure. Jo ho dono tot, Gerard. La gent sap que jo ho dono tot, hi ha famílies que saben que nosaltres hi som aquí, tant per el tema econòmic, quan es venen a apuntar, com amb el tema dels Fiats, de la dedicació nostra. Si un Fiat té un problema, sap que nosaltres hi serem aquí. Vull dir que nosaltres acompanyem molt les famílies. I amb el tema, sobretot, de l'espai, no ho sé. Jo crec que si fa 15 anys que hi som, és per qualque cosa. Jo sempre recomano. Sí que és que després hi ha hagut moltes coses que s'han semblat a nosaltres, o hi ha hagut molta gent que ha muntat coses parescudes. Jo crec que el punt diferenciatiu que tenim nosaltres, no diré quin és, però la gent ho sap. Jo crec que la gent ho sap.
per això torno. Jo sempre tinc la sona de que quan un deixa de venir, o un fill deixa de venir, o un adult deixa de venir un any, penses, jolín, va, no li agrada prou, però sempre n'hi ha que tornen. Ja. Com t'agradaria veure el talleret d'aquí 10 anys? Igual. Jo m'agradaria que seguís igual. Les filles meves, cap de les dues volen seguir. Me diuen, jo diré a tot baix, muntaré coses jo no vull saber res. I dic, jo voldria que seguís igual. De fet, l'any passat vam fer un pot de reforma aquí, perquè jo deia, ostres, queda, no antiquant, no, però fa 15 anys jo tenia una idea de decoració i avui en dia ho he posat tot més mono, més finet. Faig molt de tallers d'adults. Aquí també l'espai l'hem adaptat molt a fer, que de fet també ve molta gent de fora que mos lloga l'espai per fer tallers seus, gent que no té un puesto físic, i combinant moltes coses. Vull dir que és que a vegades me diuen, què fas? És que no ho sé definir. És que és més curt dir el que no feim. Ja, perquè feis de tot. De tot. Dius que fas feina ara en gent més adulta, però també has fet feina molts anys i fas, sigui indirectament, toques molt del lot jove, o fiets. Què és el que te preocupa més de la societat actual? Sobretot el tema de pantalla. Jo remarc molt el tema de pantalles. De fet, aquí elles saben, jo que sé, un temps a les escoles podien posar una pel·lícula, els hi posaven coses per entretenir-se. De fet, està demostrat que les escoles van voler imposar el que eren les pantalles, els ordenadors o les tablets, i ja ho estan llevant. Jo veig molt de canvi, a vegades fa 7-8 anys cap aquí, sobretot des Covid cap aquí, que clar, la gent va estar molt a casa i va aferrar molt a la pantalleta. I jo crec que avui en dia la societat, amb el que es perd és amb els telèfons. Jo remarc molt en els pares, a vegades me diuen, és que així que no me diu res. No. Un fiat, nosaltres hem arribat a conèixer casos de fiats amb ansietat forta, perquè aquí està nerviós per poder decidir un color, perquè clar, allò li dona tot solucionat. Clar, i en el moment en què ell ha de decidir triar, quan ha de decidir, ostres, o que hi ha poca equivocació, avui en dia tenen molta poca equivocació perquè ho volen tot igual, saps? Que el joc té sempre la mateixa pauta, la mateixa finalitat, i acaba igual. I clar, aquí és saber que el final d'una activitat dependrà de la seva decisió, es nota moltíssim. Tu dius que fa 15 anys que ets obert al taller d'Enema. Què li diries a una persona que vol començar a emprendre un negoci més o manco com esteu aquí a Menorca? De fet, n'hi ha hagut que han començat, com nosaltres. Jo li diria que, sobretot, no aspiri els primers mesos o anys a tenir superdèxit, perquè, clar, la gent va cap aquí on vas bé. Està de moda una cosa, anem cap aquí, anem cap allà, però el que costa moltíssim és mantenir-se. Perquè avui en dia n'hi ha moltíssim. Jo va ser el primer que es va muntar, com aquell que diu, per fiats de Ciutadella, i després s'han anat muntant 1000 coses. Supos que si veuen que una cosa funciona, ho fan, i tothom és lliure de fer el que vulgui. Vull dir que quan més varietat hi hagi, millor. Però que no és fàcil. No és fàcil. Que hi hauran de dedicar moltíssim de temps. I burocràticament tampoc. Ni burocràticament, ni econòmicament. Que hi haurà mesos, clar, tu no saps, hora de fer el curs d'hivern, quanta gent vindrà aquí a setembre a fer inscripcions, i si estiu estàs ben igual, tu comences sempre les temporades a zero, i després t'has d'anar adaptant contínuament, i t'has d'anar renovant molt, innovant molt, i hi han de ser, s'hi han de dedicar moltíssim, i sobretot que tinguin en compte, perquè a vegades venen a lotetes que fan pràctiques amb nosaltres, que comencen a ser monitores, després volen treure el títol de directora, i jo me faria il·lusió fer això, i jo sempre els dic, jo no som de tenir en compte d'una cabra loca, vinga, ho provaré tot i si no va bé torna enrere, no. Hi ha uns doblers, hi ha una feinada a fer, mal de caps, una família que també té de venir darrere. Jo he tingut la gran sort de que sí que es ve que saben que el que jo vull fer, per molt que me diguin ho faré, però sí que es ve que després darrere has de tenir gent que t'acompanyi amb tot. I jo sempre recomano a la gent empenta. I si no va bé, doncs modificar, és igual, no l'endivinaràs a la primera, no, que m'entens? Que t'has reinventat molt en les coses, tu. Sí. T'has anat adaptant a moltes... Moltíssim. És que jo, de fet, vaig començar només amb fiats aquí, després he anat fent adults, després he fet molt d'encàrrecs, hem adaptat l'espai a fer tallers d'altres coses, festes de cumple... Diferents activitats, a tot. Vull dir que feim... Ara te faré este ràpid, vale? Vinga, peligro. Vam? Fil i agulla o pinzell? Uf! Pinzell. Cuinar o pintar? M'apretes, va, diré cuinar. Estiu o hivern? És que m'agraden els dos.
M'agrada la calma de l'hivern, però m'agrada el llum de l'estiu. Platges del nord o del sud? Al nord. Aquesta ja me la sabia. Treballar amb infants o amb adults? Ah, les dues coses. No ho sé, va, espera. No ho sé. És que me criticaran, digui el que digui. No. Depèn. Perquè els fills te donen vida i els adults no... Calma. No sé què te tenc que dir. No ho sé, fills diré, va, fills. Escoltar o xerrar? Xerrar. Ja me feies mal a cara. Esborn amb o sense cotxos? Ben fet, sense cotxos. Color blanc o color negre? Blanc. Adaptar o mantenir tradicions? Aquí on me veus, som molt d'innovar, però som molt a l'antiga, Gerard. I Sant Joan amb o sense límits? De gent, Amb límits. Amb límits de gent. Quina cosa de tu canviaries i de quina estàs més orgullosa? Jo canviaria moltes coses d'això. Els nervis, me passen molt males jugades. Sí que es ve que tenc... La gent va, me diu, jo no sé com ho pots dur. Tenc la gran sort, no sé si pots dir sort, o perquè he fet molta feina en jo, de tenir aquest caràcter. Tinc un caràcter d'empènyer sempre. A estones me cans d'empènyer, sempre ho he dit, però arriba un moment, quan fa molt d'anys que empenys, arriba que dius, m'hi va la salut darrere. Això tenc la metge un poc curta en aquest sentit, tenc molt de caràcter, que a estones l'hauria de baixar més, tenc molt bon caràcter, però a estones tenc mal caràcter, i els nervis me fotrien molt, Gerard. I el bo, no ho sé, pues que el que faig jo, crec que el bo és que només ho puc fer jo. Bueno, només ho puc fer jo. O sigui, el que jo m'agrada fer és el punt diferenciatiu, diguéssim, jo crec, a vegades me laven més del que m'hauria de lavar jo, que m'entens? No ho sé. Quin ha estat el teu pitjor moment de la teva vida i com el vaig superar? N'he tingut molts. La gent que me coneix sap que n'he tingut molts i que hem batallat molt d'anys per moltes coses, sobretot de tema familiar. He passat, sí que és el que he passat, no ho diré, per dels pitjors moments que es pot passar en coses que te poden passar. La gent que ho sap, i me va tocar empènyer molt i després he hagut d'empènyer per altres coses. I sí que es veu que jo crec que totes aquestes coses a vegades diuen jolín, tens mala sort, no és mala sort, mos va tocar passar això. I això jo crec que també m'ha fet com a persona de dir ostres, no tot, a vegades te diuen és que tinc un problema i tu penses, jolín, si jo te tinc que explicar tot el que hem passat, no és un problema, és una tonteria, que m'entens? Però bueno, jo crec que som així per tot el que hem travessat. Tu ets una persona molt empenta, nerviosa, amb ganes de crear, però quina és la cosa que et fa més por? Que me posassin freno. Sí, que me posassin freno. Jo sé, per exemple, fa 2 anys jo m'agrada molt córrer, també, i que som feliços, jo m'anava tota sol, me'n veig tota sol a vegades i faig, jo què sé, me poso els auriculars i desconec, i també és la meva medicina. Me vaig rompre el menisco pel camí de cavalls, i clar, me van posar el freno. O sigui, no me'l van posar en temes de salut, ni estrès, ni ansietats, però me'l van posar. I he fet 2 anys sense fer res. I clar, aquella cosa que te dius, ostres, me posassin el freno o me'l posassin amb el tema de fer feina. O tingués una malaltia de dir, tinc que deixar de fer el que faig, me moriria, sí. Què és el que més et costa perdonar? No ho sé. És que no ho sé. Perquè és que jo ho dono tot. Tot va don massa, saps? Perquè a vegades jo en les relacions, sobretot de la gent, també es pot de dir que te traicionin. Bé, traicionin la confiança, sobretot. Jo dono el 100%, no, el 200%. Però també vull que m'ho donin, que m'entens? Jo vull donar confiança a tothom, vull que me la tinguin i no ho sé, que te diria que me costa més donar. Què significa per tu la teva família? Tot. Tot. Jo de fet, sí que es veu que avui en dia això tampoc es veu. Jo vaig conèixer l'home meu que jo tenia 15 anys. Som per a tota la vida. Tenim les 2 filletes i sí que es veu que amb tot el que hi ha hagut per casa nostra, perquè han travessat també familiars amb malalties i de tot, però sí que es veu que si tu no te complementes amb una persona, que sí que es veu que jo som un todoterreno tota vegada i he trobat un home, no és tranquil, però compensant la balança.
Si jo hagués trobat una persona com jo, hauria estat una bomba nuclear, que m'entens? Dius que hi estàs des dels... Des dels 15. I què significa per tu un títol? Buah, tot. És tot. A més, hem coincidit moltíssim en tot, saps? Hem anat cresquent, perquè clar, ell era... Mos duim 10 anys, Ell en tenia 25, tot i que no m'ho va dir, això ho tenc que dir, que no m'ho va dir saber que tenia. Però sí que és bé que jo amb ell m'he complementat molt i ell en jo també, perquè ell també era una persona més tancada i sí que és bé que hem crescut, molta gent em diu, heu tingut molta sort de que vos duis molt bé, però és que nosaltres, una, que hem fet molta feina també una en l'altra, però ha coincidit molt que mos ha agradat molt el mateix, perquè és de pensar que tota la vida, jo quan feia feina administrativa, feia feina a l'oficina que ell tenia d'una empresa de construcció. Feim feina també tot el dia, junts. Estem tot el dia junts. De fet, ell té el gimnàs també aquí. I es diu, Déu, és insuportable. Però mos duim molt bé. No hem tingut fins a dia d'avui cap mala estona, la veritat. Però, bueno, per jo ho és tot. Ell i les dues fietes, sí, hasta el fin del món, de tu. I un racó de menor, com t'agradaria perdre't amb una llibreta i un pinzell? Qualsevol platja. Qualsevol platja. Jo, de fet, quan me'n vaig, tinc una llibreteta amb una funda feta meua, i sempre que vaig a una platja a fer el dia, o me'n vaig a qualque banda, a la duc i pint, és pintura en directe així, pint allò. Qualsevol platja m'agradaria que fegués bon temps, que no m'aplogui. I com t'agradaria veure Menorca d'aquí uns anys? Jo, com ara, el que assistiu amb menys gent, perquè també no podem aprofitar, els d'aquí de Menorca no podem juliol i agost moure'm molts. De fet, nosaltres en estiu estem a Sant Andria i hi ha més d'un dia que jo davall per venir a fer feina puix i és que a vespre no davall a poble. Però m'agradaria veure-la igual. Conservar el bo que té Menorca, que a Mallorca, per exemple, sí que és més ciutat, hi ha més jaleo en tema carreteres. Aquí hauríem d'aclarir el tema de la carretera, per el tema mobilitat, però m'agradaria una Menorca així, no explotada. I a tu com t'agradaria que te recordassin el dia de demà? Com a persona i com a propietari del talleret de Nema? Bueno, com una persona... Abans me diuen, ets única. No és que sigui única, és que som així, que m'entens? Saben que de jo me poden demanar qualsevol cosa, que ho donaré tot i... no ho sé. No sé què te tenc que dir, perquè al final la gent que me coneix sap com som. Jo t'agradat l'estoneta. Al final no està per tant. Bueno! No t'he posat en cap compromís. No. I res, t'ho agraesc i moltes gràcies. Merci. Gràcies.